Soc l'Agustí Payà, director tècnic d'Electric GT Championship i soc amic de l'Expo Electric. Defenso la mobilitat elèctrica per un tema que crec que és evident. Hem de lluitar per millorar la qualitat de l'aire de les ciutats. Crec que és un tema sanitari de primer ordre. I després pel canvi climàtic. Ningú discuteix que el clima està canviant per influència de l'home i hem de lluitar per ralentir aquest procés que ens pot perjudicar moltíssim com a espècie. En el meu cas, utilitzo el motoresport per posar en valor aquesta tecnologia. Amb la promoció del primer projecte del Dakar amb un vehicle elèctric, amb el meu company Albert Bosch, a la meva participació a les ecosèries durant 5 anys, un campionat català de cotxes elèctrics, amb la Fórmula E, amb la que vaig ser pilot del Drivers Club i ara com a director tècnic d'Electric GT.